L'informe de recursos hídrics revela que l'aigua subterrània de Ciutadella té un excés de clorurs i també de nitrats. Són dades del 2015. La presència de nitrats a Ponent no sorprèn el GOP, però sí el bon estat que, segons l'informe, presenta l'aigua de Llevant contaminada des de fa anys per nitrats. L'Ajuntament de Mot té a disposició les analítiques a la seva pàgina web i se pot veure com tots els pous superen 50 mil·ligrams de nitrats i, per tant, és evident que hi ha una contaminació. I crec que tothom sap que l'Ajuntament del Castell ha hagut de posar una planta desnitrificadora perquè tots els pous li donen una quantitat molt gran de nitrat. Des de Recursos Hídrics aclareixen que, tot i que hi hagi nitrats als pous de Maó i Es Castell, la massa subterrània es troba en bon estat. Però el que més preocupa l'entitat ecologista és l'escassesa de recursos hídrics. Diuen que Menorca ha entrat en un període de sequera i que és urgent penalitzar els grans consumidors. A l'àmbit agrari tenim una sèrie de finques de grans regadius, de llocs intensius, de vaques i de més, que consumeixen moltíssim i no tenen cap tipus de control. El govern ho ha reconegut, no hi ha inspeccions, hi ha, és gratis total aquesta aigua per a aquesta gent, per tant no hi ha cap incentiu de fer un ús racional. I en l'àmbit urbà ens trobam en grans consumidors, sobretot les zones d'urbanitzacions de costa, que són xalets en grans jardins, que gasten 15-20 vegades més que el que gasta una casa normal. I aquí necessitem revisió de tarifes, que és una feina que han de fer els ajuntaments. La moratòria en la concessió de noves llicències en 6 pous de l'illa la consideren encertada, però no posposar l'any 2033 els objectius de la Directiva Europea de l'Aigua en les àrees de Ciutadella i Maó.